Anem a provar una cosa, a veure... No acopla, s'escolta bé i no acopla. Sí! A veure... Tot el càmping, vingueu pa que sí, que anem a liar-la, va? Chusma deluxe. Claro. Esther, tens aigua? Tinc aigua. Ara Del està sonant terreno. la sintonia, balleu tots. Molt bé. Espera, la sintonia la fa Esther avui. Esther, com era? Putos homes i puta Espanya, putos homes i puta Espanya, putos homes i puta Espanya. 2, 1 i tots! Putos homes i puta Espanya, putos homes i puta Espanya, putos homes i puta Espanya. La lletra és fàcil, no? Atenció que estàs, Crec Esther, podem- és la popera del festival. La popera del Sí, festival. Ella, Esther És la indie, és la indie. Esther sempre diu, sí, Bueno, yo... indie. Me encanta Bueno. siempre estar dins Ay, perdón. del pop, dins dels paràmetres del pop. Ahí una muestra un botón. Gravant? Xiques, per totes vosaltres, no vos parleu proper del micro, ¿vale? Vale. Aina, eres la responsable que s'escolte bé. És a dir, que si jo ho faig malament, tu eres la responsable. Ja ho vale? sé, ja ho sé. Vale. Donem la benvinguda a Esther. Esther, Esther. me la meto por el culo. Un ruc. Vale. Molt bé, un moment. A veure, som Chusma Deluxe, ens presentem. Què som? Chusma Deluxe. Som un estat d'ànim. Som... espera, vaig a... Espera, està com... Si no s'ha llegit, no facis... Som un constructe social. No existim en realitat. Espera, és que estic intentant entrar a veure què diu Bueno, Chusma en Deluxe. el nostre... Estic intentant entrar a veure què diu en el nostre Instagram. En la bio. En la bio, tio, perquè... El podcast que no sabies que no necessitaves. Molta, Això és. És que Aina és la que se ho sap, jo no m'ho sé. Molt bé, som un podcast nou, en valencià. Bueno, en valencià, Això- fins que mos interessa lo contrari. Això Això està per demostrar. Que els principis arriben fins on arriben els diners. No és vinculant. No ho sé, no ho sé. Bueno. En valencià no vinculant. Vale. I què volem fer esta temporada? Entrevistar al... Ho va dir ella en una promo, al Star System Valencià. A l'Star System A I, Valencià. System I qui és la major estrella de l'Star System Valencià? Esther! Po! Esther. No Està falla. bé. Crec que és necessari no crear com este imaginari no? Social de al final un Star System igual que per exemple tenen a Catalunya, no? Que al final tenen com molt clars, no? Aquests referents socials. Jo crec que no, aquí jo també crec que no és necessari necessari. per crear esta realitat, no només per la nostra burbuja, no? Que som les que estem aquí, sinó més enllà. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Volem projecció internacional. Canta bé i parla millor. Bueno, no millor, perquè canta molt bé i parla molt bé. T'ha Ho fa tot bé. Xalo massa, T'ha xalo quedat massa. fatal. Ha quedat fatal. Ha quedat fatal. No, Queda fatal. crec que s'entén. No us preocupeu. Estic vinc a obrir Fa molt bé aplicacions de tot. Google hasta que trobe la que toca. Jo estic intentant trobar algo que fer. Molt bé, d'ací a final de temporada, cregueu que la temporada acaba avui mateix? És molt probable. No, que va. No, no? Sí. Anem. De fet, depenem una miqueta de quanta gent mos escolta, no? Si no mos escolta ningú, no continuem. Hola, O què? Vaig a gravar això també. Ara mateix estem en el nostre tope. No Sí, aspirem a que jo ho mos dic escolte perquè més. n'hi ha molta gent mirant-mos així ara mateixa. Igual interessaria que no estigueren així que mos escoltaren després. Exacte. Correcte. Si voleu anar bon, és que després... Vosaltres no som per a que mos escolteu dos voltes. Jo sé que vosaltres ja no aneu a escoltar-nos després. Una vegada a la vida. Aleshores, Hi si ha on uno que podeu té anar... cara que diu, I la setmana que ve o comencen sois, a cantar o me'n vaig. Saps? Vull dir- Ja, eh? Espera. Aquí no era on es repartia droga, on podeu anar allà, que n'hi ha un xic que... El fentanilo és en la tenda verda. Sí. Espera, ¿de qué son No més? n'hi ha. ¿De fentanilo o de cocodrilo? De crocodile. De crocodile. Fan cara de crocodile. ¿De qué son més? ¿De, Jo és que tinc 80 anys. de jo no ho sé, ketamina tio. o de mefedrona? Vale, no, Ibuprofeno. ni contesta. Así ibuprofeno. Ibuprofeno. Objectiu meu d'ací a final de temporada. Comencem en Esther, que està molt bé. A més, Però- la major estrella de l'Star System Valencià és el que hem dit, no és que estiga molt bé, eh? Clar, però és que m'agradaria acabar en la segon major estrella de l'Star System Valencià, per a mi, Toni Cantó. Oh, és el vale. meu Uau! objectiu. Està sí. Què Lo que passa, no Toni diu uno Cantó? un altre. Estaven en fentanilo. Antonio Esquinas, per ahí. Aina, tu Home, què vols estaria fer? molt guai, eh? Anthony Corner. Com a somni teu. Jo vull irrealitzable. que vinga Josep Lluís Núñez. Sí, per favor. Jo vull No que sabeu vinga qui és. Esther t'ha mirat en una cara de qui és ese, eh? Nuñito de la calzada. No sabeu qui és? N'hi ha un salt generacional ahí, eh? És que Esther és un poquet Gensit. Jordi, Bueno, tu? sí. tu de quin any eres, Esther? del Això 90. igual mos ho haurem tingut que preparar. De però tu 99, de quin any clar. eres? Del 98. 98. Ei. Ui! Quasi! Bueno, Bon FIFA.
Bon FIFA. Jo és que no jugava a la Play. Bon FIFA. FIFA. Era d'ordenador. Era de Nintendo. La Jo Play, jugava al Sims la i al Play no Habbo. existia. Este home que tinc al meu costat... Jabotel. En el 98 tot era... És que vosaltres no ho conegueu, aquest món paral·lel. Tot era Ricky Martin, Speed Rosa PC Fútbol i 5.0 Destiny's Child. Vull dir, no estava ni Beyoncé. Destiny's Child O mola. tota la vegada, Mola. també, a vegades. i Backstreet Boys. I el vídeo de Pamela Anderson, que fou la promo d'internet. ¿Sabe? No arribo. No, això no. Vale. Molt bé. I Friends i la que s'avecina, que això no ha passat encara de moda. No, la que s'avecina Això no havia no. començat. Claro. Ahí estaria, no? Ni OT, però parlarem després. No. De OT. Vale, Molt bé. mos ho Ahí, reservem. ahí, ahí. Raül, tu qui vols que vinga? Qui vull que vinga? És que ja m'has llevat a Toni Cantó, eh? Clar. José María Aznar. Si pot ser, si pot ser. Home, jo no sí. sé si ho estic tirant tot el rato cap a un cantó. Vull tindre faena en el meu En futur. este camping, armes de destrucció massiva n'hi ha. Sí, això sí. Aznar, si vols vindre, així les trobaràs. Porte mitja hora intentant apuntar els colors i me falta uno. Hòstia. A veure, Sí. el roig te falta, carinyo. El roig. Roig, me falta. negre, roig. groc. Vale, és que tenim aquí una No, ruleta. blanc. Una ruleta no, una això de bingo, no? Com es diu? Bueno, esperad, el Vale. podcast este se Ah, diu sí. Chusma Deluxe. Chusma de luz! No l'hem presentat? Esteu assistint al seu naixement. És que n'hi ha com massa gent. Sí. Ja, de qual sí, no? Sí, Sí. Uau. és lo que jo Ha deia. funcionat, M'interessa ha que bon funcionat. aneu, eh? Jo estic mirant cap avall tot el rato perquè m'entra com... Tot és per Esther. Vale, Esther, t'explique a la gent el funcionament del podcast Sí. o no. Vull dir, de moment. Tenim així un bingo chupito sense chupito. Vale. Ja, li hem llevat la millor part al bingo La xupito. veritat. Però la part divertida vas a ser tu, Esther. Ja està bé. Bona guai. responsabilitat. N'hi ha 6 colors. Massa. Blau, blanc, groc, verd, negre i roig, segons Jordi. Sí, vale. Sí, n'hi ha roig, n'hi ha roig. Tirarem, així mana l'atzar, completament. Si és blau, pregunta d'entrevista sèria. Ok. Bueno, Ni seria o lo que Seria. surja, pero... ¿Vale? Si es blanc, me lo meto por el culo. Vale. La bola Esa o el què? pregunta bocha. Ok. Vale, me lo meto, vale. Me lo meto. Si es groc, Aina i Jordi fan algo, Sí. no sabem què, ells tampoc. Pregunta comarcal. Uau, m'agraden molt les comarques. Te les Molt. saps? Te les saps? A veure, no sóc la millor, però he fet un exercici molt gran, perquè... S'ha de saber, S'ha de saber, en quina s'ha de comarca saber. està Balones? Això què és? Pam! S'acaba d'inventar aquesta Tampoc. població. Això què serà? Alguna Altina sap? Lopó o alguna No us cosa ho d'estes? creu. O està pel Alguna nord? sap? Pilotes. Fora, està Jo ahí, només que... en el No, comtat. que no sé res. Vale. En el comtat. Sí. Balones. Sí. Sona castellà. Ho és. clar. Au. Evident. Què és Albert? Què és Albert? Pregunta Vale, si és sexual? el verd, Raül, per preguntar, farà algo. Soy yo, son preguntes sexuals només. Vale. Bueno, pues anem I- malament. Bueno, estava- és... Mal, no? No, però pel verd, no? És per preguntes... No, bueno. El comodín de pasapalabra està, este. Vale. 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 Negre, faig jo algo, Molt bé. no sé el què. Roig, feu algo al públic. Ah, bueno! Bueno! No? Us sembla bé? Sí, sí, sí. Bé. Per estar Vale. improvisant me Estupendo, pareix preciós. Està bé. I una altra cosa, Esther. Jo puc respondre per mi, Vale. que sóc una persona un poc desubicat, però tinc més de 40. Vull dir, ja tinc ahí, no sé, un saber Solera, estar. solera. D'estos tres no me fio un pèl. Val? En el moment te sentis que és incòmode, tu o algú del públic, anem a establir una paraula de seguretat. Paraula de seguretat. Vale. Vale? En este cas és Xenoa. Vale? No, perquè això és molt probable que isca, encara que Ja, no... sí. tal. Ja, també és de veres. No, O sea, tu si te sents mal, dius Xenoa i te sentiràs pitjor, segurament. Però bueno. Vale? Respecteu a Xenoa, per Amb favor. tots els respectes, No, claro, no, i molt el de respecte, carinyo. Xenoa. Sí, sí, sí. Aina, vols ser tu la mà innocent? Sí. Vinga, que cosa difícil. Què Va, de fer? Va, De ràpid, pegar ràpid, voltes. ràpid, ràpid. Rodar i que caigui. Ah, Oh! blava. Home, blau. Blau, Blau què comencem és? bé. Blau què és? Anem a Env. Blau. Env. Què és Entrevista seriosa. Ah, entrevista. Oh! Entrevista seriosa. Entrevista seriosa. Esther, eres de Vinaròs. Correcte. Què passa en Vinaròs? Tu malament. Tot malament. Tu malament. Ara una moció de censura i ara diuen que està en Vox i el PP i el puto PBI, que l'únic que volien Què és era el PBI? l'alcaldia, tio. El partit de Vinaròs independent. Uns que diuen que Hòstia. només lluiten per Vinaròs, però en realitat l'únic que volen és l'alcaldia del poble. L'únic que volen són bous al carrer. No ho sé, Paus al carrer fa molts anys que no n'hi ha. Jo crec que quan jo vaig néixer ja no n'hi havia. Ara n'hauran, ara n'hauran en el Però PBI. ara n'hi hauran. Clar.
Vinaròs està molt malament, I la gent de Vinaròs està molt malament. Quan vas... Parles per tu? O... Esther, me solidarizo tu que Bueno. soc de Borriana i està Vox i estan en contra Tots dels malament. còmics. Però Borriana i- esteu i- pitjor, I estan en contra de tot. En Borriana estem molt malament. Sí, Vinaròs és molt bonico, Sí. però hi ha gent que és molt xusma. Ja. I no és deluxe. I no deluxe, vaja. Una cosa de Vinaròs. ¿Alguna rotonda destacable? Hòstia, En jo què sé. fantasia? Això ara. No Vale, sabria anem a dir-te llevar-li el joguet este al xiquet. T'està trolejant ell. Tenim una ho veig. pedalera i... Ja està, ja he parat. La de la plaça Jovellar és bonica, té així una fonteta. No, bonica no, bonica Però- muy cutre, sí. No, és que No, Vinaròs l'únic que té és la platja. no es Ripollès friendly. Llangostins Sí, sempre. i carxofes. Home, que- a Vinaròs també se'n fan de carxofes, lo que passa que, claro, qui té la denominació, Això és Benicarló. denominació d'origen és Benicarló. El Sí. Museu del Carro és Benicarló o és Vinaròs? Què és això? Jo vaig anar a gravar un Museu del Carro i per el camí, que és un camí ahí enmig de res, n'hi ha un loro parque. Pues això no és Vinaròs. Tu no has Això anat té que ser de Benicarló, Penyíscola. No has anat al loro parque? No. Que mal. No, els loros libres. Molt bé, sí senyor. Loros libres. Guacamayo friendly no és, Esther. És com una reivindicació un poc estranya que mai s'havia dit en el festival, no? Els loros libres! Loros libres. No, Esperem que... llibertat, loros polítics. Loros libres, penya! Si no, que me tornen a contratar i ho diré l'any que ve. Claro que Cuidao. sí. Esther, la planta Castor. Bueno, vaya tema. Això bé, a favor, no? No ho sé. No, No massa, en No realitat. massa, no? Però tu t'ha No pillat- massa. t'ha pillat algun Equidistància. Sí, terratrèmol? home, jo vaig fer la cadena humana que van fer ahir pel paseo en contra de la plataforma Castor. Però és que ja està... Saps què passa? Que a Vinaròs les coses de cop pareix que passa i de cop tothom s'oblida de lo que passa. Saps? Perquè la gent no té molt de consciència. Però de està lo en que passa. funcionament? Jo que sé, jo no ho tinc No. ni idea. No, no estan... Estan, crec Se que la varen tancar i li pagaren a Florentino. Home, jo crec que no. Després dels terratrèmols que van viure, estan jo crec que no. desballestant-la poquet a poquet, crec. No ho sé. La veritat és que estic tan a València que estic super desconnectada de Vinaròs. Van haver molts terratrèmols Sí, sí, per la sí. planta Castor Sí, i sí. després un que va ser l'aparició d'Esther. Oh! Bueno! No, però a casa meua jo estava, me'n recordo, que quasi sento que l'estanteria del menjador me cau damunt. Mare de Això Déu. va ser Sí. fort, sí. I es tenia Uau. l'espasacalpe ahí. Com? Tens enciclopèdies Sí, espasacalpe? claro, sí, tinc enciclopèdies, estes durotes... Sí, La sí, sí, encarta. Però tens patinet? sí. No, estic en No. contra. En contra dels patinets, també? A La favor 3P. dels lloros i en contra dels patinets, Estic en contra de la 3P. Què és Què això? són? Què és Els això? pijos, els patinets i el pàdel. Molt bé. Ojo! Concepte. Ho odio. Concepte. No puc. La 3P és un concepte, és de deberes, els meus amics t'ho poden dir. Va, Jordi, tira-li tu. Va, li tiro jo la Ah, mano. la boleta, la mano boleta. Inocente, no cau. Hòstia, negre. Ai, negre. Negre és. Uf, negre era jo. Negre diu jo. Tu què es portes, Molins? Turno passa, va. Jo eres tu. Com que turno passa? Ah, o no, o algo molt ràpid. Sí, va, dis tu algo Espera, o algo dispare. molt ràpid. Ta-na-na-na-na. Què és això? El... Ta-na-na-na-na. Kiss Xiqueta me del rifa sol. com una... Xiqueta del sol. Uau. Xiqueta del sol. Vale. Un incís. La vares composar al veure la capçalera dels Teletubbies? No, la freqüentava de menuda, però no. La vaig composar perquè... bueno, és que ahí se mesclen moltes coses. Ai, ai, Sí. això a mi m'interessa. És això a mi una llarga m'interessa. història? És pregunta Sempre són llargues guai. històries, les meves cançons. Conta-les, va. A veure, Xiqueta Uau, del Sol. mira, Qui Xiqueta és? del Sol naix, sóc jo. Ah, és tu, clar, Claro. per descomptat. Ara ho entenc! O sigui, és una cançó sobre tu mateixa. Totes les meves cançons van sobre la meva vida. De fet, si escolteu Molt les bé. meves cançons, sabreu tot el que me passa. Però estarà encriptat, no ho podrem saber, estarà simbòlic, no? És autoficció. A la, Més o teua, menos. a la teua psicòloga li passes MP3 i aus o què? Sí. He començat ara i ja has escoltat totes les meves cançons. Jo crec que la pobra està assustada. No, però Xiqueta del Sol, o sigui, mescla molts conceptes. Jo estava... Perquè jo treballo molt per conceptes, no? I quan tenia més o menys les cançons del disco, jo dia una mica això que engloba, no? I al final parlava de la meva xiqueta interior, no? Entonces, perdoneu, ara això que va ser una red flag total, Oi, oi, oi. però jo al final parlava de l'essència de lo que jo era, ¿vale? I en... Intensita, Un no? 97% aigua. Hidrogen. No, soc molt El d'aire. sol és hidrogen. Sí. Sí. Des de Però l'horòscop, això és de el l'horòscop, zodíac, no? Claro, claro. diu que el teu signe solar és el que parla de qui eres tu en la teva major essència. Eres Entonces, horòscoper. Xiqueta del Sol era com, d'alguna manera, personificar esta
esta xiqueta, no? Que al final parla de l'essència de les coses que li passen. Eres aquari? No. Bueno, aquari soc sí. Soc En l'ascendent, la en luna, l'ascendent. la luna. No, Ah, com no. has no. dit això Eres Mercuri retrógrada. del vent, de l'aire, me Soc sonava. Libra, soc Libra. A veure, la meva secció era esta. Vale, molt bé. Molt Tira-li bé. la bola, tira-li la bola. Boleta. Ja està, un aplaudiment que se va currar molt. És veritat, un aplaudiment per Esther. Vale, ja està, ja. Ah, no vaig Vale, dir bola, bola, bola. No sé com a fer. Roig. Ale. Roig, què és roig? Públic! Vale, Públic! Ara ve lo bo. Com estem, públic? Bé, esteu contentes? Ho esteu passant bé? Com va Ja, això ja, ara? la veritat és que o em sigui, trobo ara, horrible. Molins s'està alçant, ho dic perquè no sé, la càmera sí està Claro. pillant. Primo, com te diuen? Luis, Luis, què? Sorribes. D'on eres? D'Artana, Castelló. Uau. Ja, D'Artana, Artana. plana, baixa. però Castelló està fent així una opa hostil, eh? Sí, Això és deluxe. clar. Hora i mitja, de sí. I vas veure ahir el concert d'Esther? No se No ho recorda. recorda! Crec que estava, però no me'n recorde. I què et va semblar? Bé, bonico. Però i per què no ho recordes? Estaves estudiant el carnet de l'autoescola mentre o què? Me'l vaig treure fa 10 anys, anava Anaves mamaet. una miqueta trifàsic. Això no és a punt, podeu ensenyar la beguda. Sí. A veure, portes una samarreta que posa Sociologia Animal. No sé si es veu bé, però posa Sociologia Animal. I hi ha un loro, també. Què vos passa, els de Castelló no és loro? Això no és un loro o no és un loro? No, és un goril·la. És un Jo goril·la. crec que és un, Ah, és un goril·la, un sí. primat. I on és això? Això què és, de Sociologia Animal? Un grup de rap de València. Ah, però eres raper? No. Me'l vaig pillar... Vols rapejar? No. No. Me'l vaig pillar al Merchant de Nules fa 2 o 3 anys. Pot ser que sigues raper i no te'n recordes? O... Oh. No me sé d'on haver rimar. Buah, tio, has pillat ahir el que pitjor anava de tot el públic, Sí, hem pillat la resaca total. A veure, anem a provar. Bueno, el que té al costat també té lo seu, A resaca quan pares. Has dormit? Sí, A on? pues a la tenda ahí al costat. Entenda que burgués, tio, per favor. El que té al costat és el que li passa la droga, eh? Vull Sí, dir, no? pensa en això. House of Fentanilo? Sempre. Tu estaves en ell? No, no, mos acabem de conèixer ara. Per la cara, sense taquilla, sabe? I vares veure el concert d'Esther? Si soc sincer, no, la veritat. No, però no passa res. És que era massa pronte. Ja ho sé. Esther, fes-li un resum. Mira, el resum va ser... Xiqueta del sol... Una Sa- cosa així era, no? Molt bé. Home, Saps com que cantar molt a bé, clar que molt bé. 16X? Puta Espanya, puta. Què dius? Si saps cantar a 16X, saps? A 16 per... Rapidíssim. No, però puc fer un... Intenta-ho, intenta-ho. Una cantaeta ara, Vale. Y es me crees y no estás, y yo sola en Aquismar, abrazar a les ferides, pero ahora ya sí se van a la costa recordar. Un aplaudiment per Esther, joder. Això és horrible, eh? O sigui, en plan, canto millor que això. Vull dir, algú del públic va veure Esther ahir? Sí, pot aplaudir la gent que obre Esther? al fondo, ahí, al Vale, fondo. per ahí n'hi ha... Vingau! Sí, claro. Podeu fer una ressenya del concert en... Va, Claro. va, deu volem paraules? ressenyar. Una review. Esther, Molt bé, torna-ho a, aquesta xica és torna-ho a molt intentar, maja. però te fiquem autotune esta vegada. Molt bé. No arriba tant. En quina tonalitat el vols? Estira-li, estira-li. Hòstia, pues, esta cançó crec que està... Cromàtic, no ho sé. cromàtic. Está en cromátic, te fíjate, en cromátic un poco de reverb. no sé. Méteme calidad sur, mano, vale, tira. Y es dime crees y no estás, y yo sola en Aquismar, abrazar a les ferides, per veure si així se'n van, i ara costa recordar, eixa calma al teu costat, però sé que algun dia la podré tornar a trobar, però es dime crees i no estàs. Esto mola, eh? Beatbox. Vale, a partir d'ara sabem el futur d'Esther és autotune. No estic molt acostumat a l'autotune. Està claríssim. T'agradarà, Esther, t'agradarà. Ja això diuen, eh? Quan pica la Ja mosqueta. que Demi t'explica els secrets de Vale. l'autotune. És com que no El t'has dia de que està forçar. refredada te soluciona la papereta. Claro, Pues m'ha passat, I un poquet de reverb i a Buah, rodar. tia, ja. te vols passar tot el que tens en el cortex prefrontal, ho envies arrere al cervell reptilià, cantes sense esforçar-te, I cobres totalment igual. inconscient, cobres igual i afines. A veure, bé. la review. Sí, a veure, Review. Manel, què tenim, què tenim? Esther, he trobat 2 persones que te varen veure ahir. Sí, sí, les tinc controlades. Les únicos dos del festival. Com va estar? Una review ràpida. Pues una fantasia. Jo ja l'he vist moltíssimes vegades i mai me canse de veure-la i de plorar en ella. ¿Eres familia? Està plorant És Esther, bonico. primer plano. És que saps què passa? Que, o sigui, jo tampoc fa tant que he començat, entonces jo me'n recordo de les cares de la gent que ve, no? Claro, ve una... vas comprar que una grande. camiseta, una Ja me'n samarreta. recordo, sí, sí.
Entonces, a mi em fa molta il·lusió. Jo, encara quan la gent canta les meves cançons, jo flipo. Dic, però esta gent, saps? Com, què fan? Que s'han pres. Tal qual, en plan, per què? Molt bé, i tu? Ella se riu. Molt bé, una persona que clarament no vol parlar. Jo confirme que ella va plorar i jo també vaig xalar moltíssim. Moltes Vale. gràcies. No, gràcies a tu, Però, Mónica. és que, però Sou que de moment tan Castelló, bonic també. estem creant així. Estem a punt de Tot el plorar. món és de Castelló, Som avui, tots així. de Claro! Sí, És que clar Castelló sí. està molt Bueno, infravalorat. De les comarques del nord. Algú que no Com siga de aquí, no. Castelló. I el primo. Este Algun, primo. algun hater, Hombre, algun Surdet, hater de Benicarló? Surdet. Haters de Benicarló! Haters de Benicarló, gent de Benicarló, gent de Benicarló que odieu a Esther, no hi ha ningú. El veus? No. Primo, es que no... Alça, tío, que si no, no dices, va. Te pots posar Un de grande peu? este també. Un grande. Hòstia, me tapes el sol, tío, eres el puto amo. Que, tu no vas veure Esther? No, perquè estava jugant a futbol. Estàs jugant a futbol. Va ficar un tuit i tot. Aixa meravella. No mientas. Ei, és lo que n'hi ha. Vaig anar a pego poses a veure la moto, així que... Ah, però ho diu com tirant-ho en cara, saps? De que vaig anar a pego en la moto. No vaig anar perquè no vas poder, però jo si puc vaig a veure-la Però vas anar a pego en la moto desde, on, desde Morella o des de què? Gandia. Surdet! Això. I, escolta, una pregunta, tots sabem la resposta. Vas guanyar o vas perdre? Vam perdre i vam guanyar un altre. Ja ho sabien tots. Vinga, primo, au. Molt bé, pues un aplaudiment pel nostre públic, no? Joder, que xulo. Aplaudiment, aplaudiment! La imatge des d'allí és molt bona. Ara tirarem una boleta més. A veure, pega-li voltes. Crec que és a l'Andret, no al revés. Com cau això? Ara. Vale. Negre. Negre, altra no vegada. val, no val. Vale, t'ha tornat a tocar. No? No repetim? Groc! Groc, què és groc? Què és Vale, groc? Aina Jordi, Soc- va. jo tinc una pregunta per a tu. Dispara, que Vale, estic no. Vale. Esther, què preferiries? ¿Empadronarte de Benicarló o un herpes zoster ahí al Bascoll? No, no. Mira, he treballat molt de temps a Benicarló a l'escola d'estiu, així que m'empadronaria a Benicarló. Sí, no eres de les que odia... No. No hi ha, en Benicarló Jo crec- no n'hi ha com un gueto allí, un barri on vos claven a tota la penya del teu poble? El Loro Parque. Però està perfecte. Vull dir, jo què sé, al final... Aquí també passa, no? Ens clavem al cop i ja està. No, jo m'empadronaria antes a Benicarló, a veure, no em faria molta gràcia. Però sí que és de veres que, mira, a Benicarló la penya té dos dins... tenen més consciència de moltes coses, eh? A Vinaròs no, No mana tanta. PP i Vox a Benicarló? També està el PP, però bueno, no? Però les Tal, falles crec, on tal. són? Benicarló o Vinaròs? No, no, a Vinaròs no tenim falles. Benicarló sí, Sí. no? Jo no som molt de falles, és que a Vinaròs ja som més catalans que valencians. I a quina edat vas fugir de Vinaròs? Pues mira, vaig començar, jo vaig anar progressivament. Jo me'n vaig anar a estudiar batxillerat a Tortosa. primeres Entonces peus. ja estava mig fora, no? Perquè Clar. jo ja no anava molt a casa. A Tortosa, de veritat. Ja, però és que Algú batxillerat a algú del Miquel poble, estava a del poble no li Tortosa. agrada Tortosa. Carinyo, però és que jo què faig? Si el batxillerat que jo vull fer està a Tortosa, doncs me'n vaig a Tortosa. Gent molt bonica, també, eh? Tampoc sigueu aixina. I no estan bé, eh? Bueno, no estan bé, tot però el món ningú que està conec bé. de Tortosa està pa allà, eh? I els que estem aquí tampoc estem Sí, bé, sí. vull dir-te. El del Tebre ese, jo no sé si té fentanilo l'aigua o què, però... I allí entonces estan bé, ja eh? no estava molt. I als 17 me'n vaig vindre, quan ja vaig començar la universitat me'n vaig vindre a València. Va, tinc una pregunta. Esther, tu de què eres més? De cagar en un policlín del Festivern o de pillar 14 ETS? Pues mira, he cagat antes en ese policlín. Qui? Així una quin, mica quin? com en cucliller, així que... Però De mom- tocant el cul en la tassa o, no, o volàtil? No, No, volàtil, home, no. volàtil. Flotant, no? Volàtil. Vale. Estar en les ETS no les hem treballat. Levitant. L'any passat, a lo millor. Algun ETS? No, no em vaig pillar cap. Algun Però quasi. I algun ATS? Podria haver sigut. Vale, ja està, no hi ha més preguntes. Vull fer un incís que el primo que he entrevistat, Luis de Sinalefa, d'on era? No, d'Artana. No content de la merluza que porta. Hòstia, Anat a per un calimocho. bric de Don No, no, Simón no, calimocho, i una Coca-Cola. cero saps? cafeïna. A tope ahí. Guau. Molt bé. ¿El bar Paquita está en Artana o en Eslida? Ah, pues perdó. M'agrada el look homeless friendly que portes. Molt bé. Atenció, Brutal, Esther. tio. Molt bé. Ahí sí la bola blanca. Vale, això era? Això és me lo meto por el culo. Dale. Mac. Casar, besar o matar, una cosa d'estes. ¿Tú gastes la expresión? Sí, Me lo meto por el culo. claro que sí. ¿Qué te metes por el culo, Esther? Buah, tio, jo què sé. Ahir, per exemple, m'esclava pel cul que flipes
un Frankfurt d'eixa paraeta, saps? No sé, Tant jo, de bo mira, fora literal, no? Mira, estic mirant aquí una amiga meua, saps lo que me meto jo moltes vegades per el culo, tio? I me direu, tia, eres una bàsica. Però jo anar-me'n així com a la platgeta, fem un sopar romantiquet en unes llumetes, jo això m'ho clavo pel cul en qualsevol moment, així que qualsevol que me vulgui convidar a una cita, està convidat. Però no, i l'arena no te destorba per a menjar? Soc de Vinaròs, estic acostumada. Però eres exigent en el que vols que convidin a sopar? Ho dic per si n'hi ha interessats o interessades que sàpiguen exactament. A vos si just eres al·lèrgica al que et conviden? O... Soc al·lèrgica als feixistes, ja. Ah, bé. No poseu un feixista pedinari. No fico jo més límit. Esther Querol, la popera del festival. No. Vale, jo tinc una pregunta. Què no et clavaries mai pel cul? A banda d'un feixista, però Vale. què odies? Què tal? Volíem treballar una miqueta l'odi i no ho hem treballat. Vale, Mos agrada mira, molt odiar, mos agrada molt odiar. I no Vale. anem a lo bàsic, no anem als feixistes. Vale, no. Què odies fora de els feixistes? Odio, la penya Ai, a mi això m'agrada, que porta ronya entre les ungles. Hòstia. No, bueno, no. Jo no tinc ungles. No, però en algun Estos moment... dies no compta perquè jo sé que tots Clar, tenim una clar. miqueta així, però en De general, normal, no? rotllo, jo que sé, una persona que se'n va a treballar de normal, surt de treball i porta merda a les ungles. La ronya de les ungles i el feixisme, les dues coses que més odies I té, la gent que porta ronya en les ungles i li agrada mossegar-se les ungles? I juga al pàdel i És va en que- patinet Bueno, i ja. es pija? No, lluny, molt lluny. És que a més jo em fixo molt en les mans. Després quan algú té així Sí. les mans... No. Quina diferència n'hi ha empírica entre dur ronya en les ungles i pintar-se les ungles? Home, no té res a... No, Bueno, que la ronya va per dins o per fora, super no? serio. En un No, cas va per... que hi ha claro. gent que se pinta les ungles perquè no li veigues la ronya. Correcte. Pintar-te les ungles no és ficar-te la ronya en lloc de baix dalt? No. Sí, Només? bueno, No sé, jo és que no me les pinto Aina molt, està a en favor realitat, de les però... ungles. ungles llargues o curtes, Esther? No, què és el que t'agrada? Ni unes ni les Ni unes ni les altres. altres, mitjanetes? Mitjanetes. Vale. Per a certes coses calen curtes. No sé si Sí. ho treballeu, I per eh? a certes coses, si estan Llargues. llarguetes també mola. Equidistància, equidistància. Oye, para clavársela por el cul... Jo parlava de clavar-m'ho pel cul. No sé si treballeu els dits pel cul així. No m'agrada. Sí, no? Pega-li la volteta, això, eh? A veure Ah, què... espera. Va, mira, va... No, espera, seguim. Seguim. Ah, perdó. Seguim. ¿Alguna Seguim. cosa més que odies? Jo què sé, és que ara no se m'acut. No, però jo això ho veig suficient, eh? Els feixistes i la ronya en les ungles. ¿Y alguna cosa que odies No cal odiar Aina tant. Montferrer? Jo odie esos senyors, no sé si existeixen encara, que normalment són antifeixistes també, però que se deixen esta ungleta més llarga per furgar-se i a vegades, no sé, coses així... Ah, Sí, la com a unitat de cocaïna. Pa quan volques. saps? Sí que n'hi ha, sí. I alguns pa- són antifeixistes, però a mi tampoc... Pa tocar la guitarra, diuen. m'empanyen. Diuen, es que no t'impua para tocar la guitarra. Sí, es Engañados de la Es vida. engañado, cabrón. Jordi, ¿alguna cosa que no odies? ¿Alguna cosa que no die? No, pasa palabra. ¿Y Raúl? Jo en la meva secció parlaré de què odie. Però ha d'eixir, ha d'eixir. Ah, però això volies que... El... Això volia, que vull parlar de què Vinga, odie. va. Blava? No, pues jo no. El bingo, señora. Entrevista el bingo. Pues seriosa. igual jo no parle. No, Espera, no. espera, Però sí, que brava, brava, entrevista seriosa. Sí, Ah, que tenim. Vale, sí. entrevista seriosa. Sí, que havien fet abans Veritat, anunci. veritat. Esther, Operació Triunfo. Bueno, I vaig llegir que tu dius que als 3 anys vares veure OT1 El no- millor. i te va canviar la vida. sí. Ja està, seguim jugant. És I, ja heavy. està. I que tu miraves la tele i dies, mamà, jo vull fer això, mamà, jo Però vull és fer que és de això. deberes, o sigui... Què és dius? que... Va. Està molt prop de dir-se Ho no juro. ara I mateixa, qui era eh? la teua preferida o preferit de OT1? Bustamante. Bustamante. Molt bé. Que la meva veïna me va regalar un disco de Bustamante i ma mare pensava, tio... Dime que tens la colònia. Pregunta- Muy mío, ¿no? No. Pregunta Entonces, seria. Jo mirava Operación Triunfo de deberes, o sigui, en les repeticions, claro, i aquestes coses. Jo no crec que ma mare me deixés quedar-me en 6 hores de la nit. Bueno, potser quan tornava a treballar a Taronja jo l'esperava, no ho sé. Total, que a mi m'agradava molt i jo li dia, estos són uns enxufats, jo vull fer això i vull fer això. I als 4 anys m'han apuntat a l'escola de música de Vinaròs A cantar? a fer solfeig i a tocar la viola. Qui no entra a violí toca la viola, no passa res. Jo és que, No, jo no jo volia és que fer toco el violí. violí, jo toco el violí. Tu toques Jo volia el fer Toco el violí? violí. Jo també. Sí, Ostres, estem coneixent-nos uau. en directe ara mateixa. Tu tocaves en l'orquestra de Vinaròs? Sí, però hasta els 12 anys. I Després... després me'n vaig anar. Que mentira. O sea, quan començava a que podria valdre la pena la cosa, tu dius, no, ja no vull fama. No, en realitat va ser que em feien bullying i vaig dir, pues me piro d'aquí. Molt ben fet. A Hòstia, banda... que Pues me voy al pop en valenciano. Pues claro. Claro. Entonces vaig començar a fer covers a YouTube i se me'n rien més. I vaig dir, bueno, però ara m'és igual. I digueres, Molt vaig bé. a fer covers la viola? tocant per el carrer en València perquè Sí. me facin més bullying encara.
Claro, però ahir ja me la sudava, però en excés. Vale. Perquè a més guanyava diners. Està escurtida. Sí. OT o cantant al cotxe? Uau, no, cantant al cotxe. No, has de triar. Cantant al cotxe, evidentment. Vale, va. Perquè vas anar a la cantant del cotxe. I el cantant al I a cotxe OT va també. vindre de convidat, Àlex, el cantant de Tardor, i arrel d'allò, a dia d'avui és el meu productor. O sea, tu anaves... Claro. Alex Blat, un Vale. aplaudiment per Alex Blat! Exacte! Vale, ja, Cantant al cotxe igual hem d'explicar el que és. Ja Que no, està. vull dir, jo ho sé, però no sé si tot el món ho sap. Cantant Vull al dir, cotxe, però la gent que està en casa, era Clar, un clar. programa d'apunt que per a qui estigui en casa és una televisió valenciana. Va. Canal 9. Esther, tu anaves d'anònima, de concursant. Sí, perquè una amiga me va passar el càsting i me va dir, ves? I jo un dia vaig dir, pues no tinc res millor que fer, vaig al càsting. I Àlex de famós. Claro. Ara seria al revés. Bueno, a veure, jo sóc més mediàtica però perquè sóc una pesa. Però no treballo tant com ell. Molt bé, i càsting d'OT Càsting d'OT. has fet? Sí, claro que n'he fet. Quan? En 2018 i en 2019. En 2018 vaig passar 2 fases i en 2019 ninguna. I com va ser allò? Ah, està demanant-se la gent coses. Jo que Sí, està sí. passant La aquí, gent no s'està entenent de res. sobte està demanant-se Uau. una jaqueta. Però tens fred? Esther, i com Tens és el fred? càsting d'OT? Bueno, però, El càsting però d'OT posa una jaqueta. És una mica com un festival. La Sí. gent té les hormones molt alterades i només tenen ganes de conèixer gent per follar. I se caga bé? Sí, se caga superbé. En Policlín. No, en Policlín no. En cases rurals Oh! i coses d'estes. Que tenen ambientador de pi. Sí. Vale. I quina cançó vas cantar? És que el primer dia en vaig cantar 6. Mare Ja ni me'n meva. recordo. No Andy sé, vaig Lucas? cantar Cert. moltes. No sé, la Noemí Galera em va fer cantar-ne moltes i Cepeda me va donar una pegatina. Vale, una I pregunta del segon seria. any recordes algo? Del segon any, mira, me van donar un... Sí, és que el segon any va ser estupenda, més. Perquè, no, o sea, l'anècdota va més enllà del càsting, no? Perquè van fer un passe directe i a mi em van donar un passe per no fer la cola. Entonces, de tots els que tenim el passe directe, vam fer un grup de WhatsApp de molta gent. Estava Samantha Sí, Gelabert. de fet la vaig ficar jo en aquest grup en ella, perquè la Joder. coneixia del càsting de l'any anterior. Perquè ella també se era va la primera, presentar. Samantha. Hòstia, Ah. ahí n'hi ha més endogàmia que en el festival, eh? Que en el cartell. Sí, jo te contés, però no en puc parlar molt. Però entonces, en aquest grup hi havia molta gent i fem com quedades, no? I allò era un espectacle. I teníeu fixegos, no? Bueno, Ha dit fills, però... fills no, És que a fills Pitxa no hi dic teníem. Fitch. Fitch. És que no sé fills no parlar. em vam tindre, però va haver marroneo a saco, Ojo, com en No, no. física i Però química. això és bonico, això és alegria, això és salut. Alegria pel cos, claro Clar. que sí, i cançons. Vale, Moltes cançons. diu, som vies paral·leles que mai no es trobaran. Bueno! Diu Esther, vale, Bueno. pregunte, n'hi ha alguna via paral·lela que se trobe? O sea, vull dir, en quin cas dos vies paral·leles se troben? En el moment que comencen... a veure, A són deixar de metàfores ser cançons, paral·leles. carinyo, no, Ja, no, és que diu... És una que diu- metàfora. No, és que dia en una Mira, te entrevista... la conto, te la Vale, conto. contamela, perquè... Esta cançó naix una història que va néixer en un festival. ¡Ojo, primicia! Entonces, Tenim exclusiva, eh? bueno, el meu primer EP tot naix en un festival. Entonces hi havia un xic Se nota. que em va enganyar, ¿vale? I jo me vaig enrotllar en ell, ¿vale? I vam dormir junts. Oh. I què va passar? Bueno, vau dormir. Que me va Però enganyar enganyar, per dient-me... Pues perquè me va dir que tenia una relació oberta i era més tancada que la figa de ma abuela. Toma! Poca broma, perquè sa abuela era col·lega de Carles Santos, este tío que cremava Anaven pianos. junts a escola, són del mateix any, del 40. ¿Era esa abuela? Sí, claro. Hòstia, I ara té la guapo. figa tanca. Bé. Claro, perquè pobra ja no li dona. I t'han donat un Carles Santos a tu? Ojalà. Encara no. que la nominaren, no? Sí, sí, nominar sempre estic, Poca però mai broma, me donen eh? premis. Sí, un any perquè un La premi i un la- altre any perquè Com dos. vosaltres. La eterna nominada. Pues això, però no passa res, allí estem, m'entens? És No molt, passa res. és molt més guai que te nominen que guanyar. Guanyar és de mal gust. Això és mentira. Bueno, a veure, estaria bé, ¿no? Algún día que me Reclama, Aina, donessin. reclámalo el teu. Pero bueno. Vale, Pues entonces, vale, això. conta. Entonces, esta persona, pues al final, después de molt de temps d'anar i tornar i dir tonteries que era todo el rato para tenirme allí quan jo tenia que ser libre, pues vaig dir, mira, ja s'acaba, tu pel teu caminet i jo pel meu i no mos anem a tornar a trobar. I, Ja me vaig, està. i vaig a venjar-me i vaig a treure'm un EP. Sí. Així. I mai ha vingut a veure'm a un concert, però sempre participa als meus vercamis, així que bueno. Pues que pose diners, Que que pose pague, Per lo menos paga. Perdona, que però pague. menuda rata de tío, ¿no? Vull dir- Sí. Vale, una pregunta. Su, Miley Cyrus, Neil Moliner o Sofía Ellar? O Sofia Laria no, perquè esta sí que ha demostrat que és feixista total, així que està fora. Vale, ja va, l'he vist. pues Para. Su, Miley Cyrus o Neil Moliner. Tria. És que és molt difícil. No, tria. Miley Cyrus, Rata. tia. Miley Cyrus, sí, sí. Va. Però és que fa Miley. poc vaig estar gravant al mateix estudi on estava gravant Neil Molinero i va ser com xoc. Però Miley Cyrus. Bueno, sí. són estos referents. Xoc un pa poquet. bé o xoc pa mal? No, xoc pa bé. Ah, En vale. plan, què coño?
Vale. Miley Cyrus. Pero Miley Cyrus sí, eso de Miley Cyrus es la Hannah meva Montana, máxima ¿no? referent. Claro. Miley Hannah. Hannah Montana com jo aquí. Ahir a l'escenari i avui aquí. ¿Faràs algún día un canvi tipo Miley Cyrus? De ser la chica Disney a estar damunt d'un cony de 25 metres quadrats de banda a banda de l'escenari? Com n'ha sigut la pregunta? O sea, faràs és el canvi super de- llarga. Super llarga la pregunta, no pense repetir-la. Perdón, és que no l'havia Vale, pillat. és Miley Cyrus Sí, passar de ser... Que ja ho he entès. Vale, vamos a... Ja ho he t'estàs entès. fet- Que l'Aitana que s'està marcant ara, pues, jo suposo que algun dia passarà. O sea, tu te veus aixina, no? Sí. Tu te veus damunt d'un cony gegant de 25 metres quadrats de rosa xicle, rotllo falla, penjat d'unes caenes gegants i basculant per un estadi. Estela I cantant Jolie. en Estaria guapo, autotune. ¿no? En el Rocha Arena ara quan l'inauguren. En el Valencia-Espanya, Valencia-Espanya Arena. Estaria superguai. Boleta. Així Va. del vers. A veure, vers sóc jo. Que Raúl Diego. Vale, jo porto l'editorial del podcast. Bueno. Molt bé. D'acord? Fals. És l'opinió oficial del podcast. L'opinió oficial del podcast, per tant, també l'opinió de cadascun de nosaltres com a membres del podcast, incloent la convidada I el jo públic. diria que l'opinió oficial del Festiverni, si m'apures, de l'alcaldessa de Tavernes de la Valldigna. No. Que l'he Només la buscat- teva, només la teva. No, l'he buscat, sí, i no recordo el nom, però és del PSOE. Per tant, si coincidim en este editorial, significaria que ja tenim almenys una opinió en comú. D'acord? Anem... A mi, el Festival me mola, ¿vale? No sé, ¿a vos mola? ¿A vosaltres? El festival. Decline. Vale, a mi me mola. Em mola veure el jovent compromès que està així, juntar-se, passar-se-ho bé unes jornades de reivindicació. Em flipa veure gent conscienciada. Sí que és veritat que amb el que més conscienciats estem així, és amb l'ecologisme. No? Perquè no gastem un puto litro d'aigua en 3 dies, I amb el consum d'alcohol. ni per a beure-se'l ni per a tirar-se'l per damunt. Aleshores, molt conscienciats amb el canvi climàtic, fins que fa rasqueta per la nit i ahir no ens vindria malament haver tirat el plastiquet del condó al contenidor de l'orgànic alguna vegada. Aleshores, me mola el festival, és el punt. Vull que això quede clar. Però... Sí, però. Em mola, però jo ja tinc una edat. But. O sigui, jo crec que Però soc... si eres el més jove, eres a taula. Sí, sóc el més jove, excepte... Bueno, crec que tu eres del 98, jo soc del 96. D'ací, vosaltres sou molt més majors. Sí, molt Sí. més. Però jo tinc 80 anys dins de mi, d'acord? Jo sóc un senyor de 80 anys atrapat en el cos d'un prepúber El teu plumas ho desmenteix. amb baixa forma física. El cos d'un prepúber tampoc te passes. vull dir. Bueno, una miqueta, no? I ese senyor major segurament voldria tindre un cos de persona de 80 anys i no el meu. Però bé, a mi m'agrada que la gent estigui passant-s'ho bé, però des de la distància. A mi el que m'agrada és veure la gent passar-s'ho bé. I això és l'opinió de tots, eh? A mi m'agrada més veure... La gent passant-s'ho bé és el meu porno. Crec que hem de desexualitzar el porno, no? Crec que és veritat, el meu porno és veure a la gent. A mi no m'agrada passar-m'ho bé, m'agrada veure a la gent, d'acord? En un concert, en un camping... El porno és això. Bravo. Com? Sí, bueno, aquí en el cas del festival també te la claven quan demanes alguna cosa en la barra, no? Bueno, total. Els iaios van a les obres i jo, com a senyor de 80 anys, m'agrada vindre així, veure com en lloc de com es construeixen cases, com es construeixen relacions socials que jo mai tindré, saps? És un poc el que a mi m'agrada. Sí. I està bé, no? Està igual de bé que vindre a gaudir, està vindre a veure com gaudix la gent, vindre i mirar a la gent i ja està, ¿vale? Crec que s'ha de reivindicar això una miqueta, no? Vindre a observar, només a observar. Sí que és veritat que la part en què entrec la xorra i comença a masturbar-me és més difícil de defensar ja. Però a mi m'agrada veure com la gent s'ho passa bé, és veritat. No? El que vull dir en tot això és que n'hi ha una edat per a vindre al festival. Vale? I és... Sí, crec que sí, no? O no, jo és que I ja no és estic la major. meua, ja ho dic. Clar, tu ja l'has superat, José, siga la que siga. També és veritat que jo tinc 40 anys més que la meva edat biològica, d'acord? Aleshores, el festival per a mi és la meva franja de Gaza, una miqueta. És veritat, jo vinc així i, bueno, veig a gent acampada en camps de refugiats, falta menjar mínimament decent, és horrible, no? Estem pitjor així que en Gaza, almenys els palestins escolten bombes, nosaltres hem d'escoltar a buos, d'acord? O a Stay Homes, tio. És l'opinió oficial de Tavernes de la Valldigna. Aleshores, a quina edat cal deixar de vindre? Bé, No mos fem responsables, d'això. no, jo crec que n'hi ha un número, d'acord? Potser has de deixar de vindre quan gastes més diners en el fisio per haver dormit 3 nits en una puta colxoneta de platja que en la pròpia entrada del festival. No? Potser és aquesta l'edat. Amb aquesta promoció no sé si em faran promotor i ambaixador del festival l'any que No ve. crec. Jo crec que sí. Jo crec que sí, no? S'està entenent? A veure, és veritat, val? Jo no entenc el tema del càmping, no? A mi això no. A la gent li agrada, però això és el meu iaio. El meu iaio de menut també escalfava el dinar en un fogueret, passava fred tota la nit, el seu festival s'anomenava Postguerra.
D'acord? És aixina. Paguem 60 euros per la postguerra experience. No sé quan val, he posat 60 per posar un número. Perquè som uns 57. 50, val. Allí hi havia pa negre, almenys. És la Postguerra. puta postguerra. Els... No? Els woques. Sí, i el dia 1 pel matí també pots trobar a caídos, por Dios y por la pàtria, no? I tot això. Això sí, en el 36 n'hi havia més rojos tremolant. Això sí, I la creu dels Aquí caiguts també, que la però- tenen ahí dalt. Ah, mira-la, Ahí mira-la. està, mira-la. Deberes. I amb este editorial? Amb esta editorial. Esteu d'acord amb mi o no? No. No, vos agrada el canvi? Bueno, Sí. no, Jo ho passe malament, així. No ho estem. A mi no m'agrada Te dormir... deixem a soles, que no, que tu en la teua moguda. Jo crec que és fins a que follar en una colxoneta ja no compensa. Hi ha una edat en què ja no compensa follar en una colxoneta i decideixes Hi deixar-ho. ha una edat Bueno, en què depèn. follar no compensa. Depèn Sí? del que folles fora Ja. de la colada. Claro, depende de lo Hi ha una edat en què no compensa. Res. No, res. Jo només volia dir que, segons Vale. tu, la secció se diu editorial. Editorial, és l'opinió de tot el podcast i de l'alcaldessa de Segons Terres de la Vallina. nosaltres, la secció se diu, bueno, és tu opinió, Vale. vale? Però que, Lluís Planes, si ens estàs escoltant, si vols que la secció se diga pollastres, rostidets... Es pot dir Claro, com tu- us paguen, així, clar, eh? Fica vull dir, cash. Casa Planes, se pot dir la secció. Casa vols. Planes, a tope. fica Posar uns diners. eurets, Pollos un Planes. Bizum, claro. Vale, en este cas se diria pollas planes. ¿Estás a favor? Jo ja he dit que si una cosa m'agrada, Me la meto por entre el culo. pollastre o les polles ho tinc clar. Molt bé. I només dic que soc Molt vegetarià. bé. Estem. Crec que estem acabant. Estem acabant, vale. Esther, Molt Brussel·les. Uy, sí, sí, sí. Vale fer un concert Wow. allí. I a Londres, també. A Londres. Londres. I a Londres. Què tal, Brussel·les? Molt loco, eh? Sí. A veure, en realitat era un sopastellers, vull dir, era com anar al Musafes, però una mica més, per agarrar però en Brussel·les. un avió. Clar, Però va ser era molt Bèlgica o Bèlgida, no? Claro. Sí, estava- Però va ser molt xulo al final l'experiència no d'anar allà i no sé, també hi ha, a Londres sobretot, a Brussel·les no tant, però a Londres sí que va vindre gent d'allà, que es van enterar que hi havia un concert i te donaven les gràcies en anglès i era com, uau, t'ha agradat, en sèrio? Que guapo. No sé, va ser una experiència molt xula i jo crec que hem de fer més aquestes coses per veure primeres experiències i sobretot per donar valor a la nostra llengua i a la cultura feta aquí. Saps? Que no és vàlida només per la gent d'aquí. Jo crec, vamos, Clar. no sé. Vares traduir alguna lletra? En plan, Little Child of No, the les Sun? lletres no. Intentava parlar... Fucking Spain, fucking man. Parlava entre anglès i valencià, perquè hi havia gent anglesa, sí que és Claro. de veres a Londres, intentava fer una mica el pupurri, però ja està. És l'únic que vaig fer. No. Pots parlar entre anglès i valencià lo que queda d'entrevista? Maybe I can try it if you want, però no ho sé. Oh! ¡Oh! ¡Rápida, rápida, rápida! Ara, Aina, tu també saps anglès. Mira, anem a fer una cosa. Tanqueu el podcast, vosaltres dos ara, en 30 segons parlant anglès. Una Bueno, Okay. de your things, your stuff. Okay, Your shit. Are you going to stay here in the festival the whole weekend? yeah, I'm going to do this because it's my passion. Esa resposta la tenia ja guardada. Here for Channel 4. What do you deserve to do in 2024? I would like to make a sold out. in- Where? Where? In Withing? In Vegas. I Vegas, think- en I la think- esfera de Vegas. Somiar massa alt, no? No. I don't know, maybe just a sold out. It would be great. For me. Okay. Joder, pues un aplaudiment per Esther, no? Au, cacao. Bé, doncs ja estaria. Moltes gràcies. Que senzillet, molt bé, Heu moltes vist el gràcies. primer capítol del podcast Xusma de Luxe de Heus- molts que en vindran. Heu sigut part de la molts. història. Igual i- 3, però... Molts. I ja vos cridaran de la fiscalia per anar a declarar. Bueno, i que el següent ha arribat o no ha arribat? El següent... M'ha enviat una nota d'àudio, Esteve, que com de criminal és posar-la així. Posa-la, És, posa-la. increïble. és zero criminal. Que la pose, Zero criminal. Que la pose. No, home, però ara... Ah, posa- no, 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 però no. Fica el micro. Ah, dona per ahí. Que arriba a 58, Arriba al diu, no? 58. Diu, Són diu, 58. Esteve ha Entra, dit... Esteve! Oye, arriba a 58, what you eat. Vale, ja sé, así, ya Bueno, estic arribant. Fins la setmana que ve amb Esteve d'Auxili. Vinga! Ja està, ale, a dormir.